Millor estaven jugant, ens marquen el gol ells amb l'1-0, després empatem amb expulsió d'ells amb 10, crec que tenim el domini absolut de la pilota i el partit controlat i amb una jugada amb el Cano es lesiona un altre cop, tenim 20 minuts sense central, el Rovira de lateral, vull dir, un desgavell bastant important, però és el que hi ha, no teníem una altra cosa al camp. No donem pel bo l'empat i volem guanyar i ens equivoquem amb una jugada i ens la fan. Però això ve d'això en continu, no? Lesiona Padilla, acabem amb 10 també, vull dir, avui ha sigut tot al revés i ells han aprofitat el seu. Jo crec que el millor hauria sigut un empat, però el futbol té aquestes coses. Ara ens tocarà patir perquè a veure com reaccionen. Pobes i Padilla penso que estan trencats i falta veure Cano. Dos equips molt semblants i el partit ha sigut igualat. Podíem haver guanyat, perdut i al final hem pogut empatar, que era el més normal, i al final hem tingut l'ambició d'anar a buscar el gol. I és un gran cert. I al final, quan més tocats estàvem o semblava, doncs mira, ha vingut la jugada dels dos centrals, molt bona, i ens hem emportat els 3 punts.